A Nova Delhi, l'Índia, les autoritats han arribat a cancel·lar classes i desviar vols a causa dels alts nivells de contaminació. És un dels països més contaminats del món. Són moltes les ciutats que ja han posat en marxa mesures per combatre la contaminació ambiental. El que respiram afecta el nostre organisme, augmentant el risc de malalties respiratòries i cardiovasculars, les quals s'han incrementat en els darrers anys. A més, la contaminació de l'aire causa cada any 7 milions de morts prematures i és el risc més gran per a la salut ambiental, segons les Nacions Unides. Per això, el problema s'ha començat a tractar amb limitacions de trànsit i velocitat i amb el foment d'un transport alternatiu al cotxe. Yo tomaría alguna más. Bueno, me afecta en la salud, claro. Me parece bastante bien, sí, bastante bien. A mí me parece un poco excesivo. Y si hay contaminación fuerte, pues claro, hay que restringir lo de los coches. Tot i que Espanya no és un dels països amb més contaminació ambiental, les xifres sí que són preocupants. Actualment ja són 12 les ciutats espanyoles que superen el límit de contaminació establert per l'Organització Mundial de la Salut. Entre elles es troben Madrid, València, Sevilla, Palma i Barcelona, que és una de les 5 ciutats amb més contaminació d'Europa. Prend note de la décision du président américain de se désengager de l'accord de Paris sur le climat. Today I'm taking bold action to follow through on that promise. My administration is putting an end to the war on coal. We have clean coal, really clean coal. We are losing the race against climate change. Our world is off track in meeting the sustainable development goals. El sector del transport mundial representa prop d'una quarta part de les emissions de diòxid de carboni, però a més del trànsit rodat, la tala d'arbres, la producció d'energia en combustibles fòssils i l'ús indiscriminat de plàstics són també causa de la contaminació de l'aire de les ciutats. Entre les mesures per reduir-la destaquen la delimitació de zones de baixes emissions, on es restringeix el pas dels vehicles, la construcció de més vies ciclistes en comptes de carrils per a cotxes i la limitació d'aparcament i velocitat dels vehicles a la ciutat. A París, una de les ciutats europees més implicades a prendre mesures contra l'alta pol·lució, els ciutadans reben ajudes econòmiques de fins a 400 euros per fomentar la compra d'una bicicleta. Berlín té previst una sèrie d'autopistes reservades exclusivament als ciclistes, una mesura que ja tenen a Copenhaguen. De fet, a Dinamarca, més del 50% dels ciutadans van a la feina amb bicicleta. Roma, com París, ha optat pel sistema de circulació alterna per matrícules depenent del dia, només hi poden circular vehicles amb matrícula parell o senars. I el Regne Unit tenen previst prohibir els vehicles dièsel l'any 2040.